Bellaire. Pedret. Carrer Pedret, Centre Cívic. Carrer Pedret, Museu. Carrer Pedret, Gasolinera. Passeig Sant Joan Bosco. Passeig Sant Joan Bosco, Casero. Pont Major. Pont de l'Aigua. Ajuntament Sarrià. Carrer del Carrilet. Ramis Marquesina. Final de línia. Destinació Argadà, direcció Vila-roja. Pla Rata. Pla Vinyes. Cap Sarrià. Sant Ferriol. Carrer Xuclà, Marquesina. Pla Sots 2. Hospital Trueta 2. Argadà. Direcció Devesa, Font, Pólvora. Plaça Lleó. Carrer Carme Pericot. Carrer Carme Gia. Ramada. Pavelló. Bagà. Destinació Argadà. Vila-roja.